Molt bones a tots i benvinguts en aquest especial 12 de maig, Dia Internacional de la Fibromiàlgia. Jo sóc l'Eloi, sóc pacient de fibromiàlgia i el que pretenc avui és explicar-vos una mica què és la fibromiàlgia des d'un punt de vista clínic i des d'un punt de vista personal, basat en la meva experiència. Queda't, perquè és una malaltia que no es veu, però es viu. Bé, doncs començarem amb el que seria la definició de fibromiàlgia segons clínicament, segons la ciència, que bé, doncs ens diu una mica que seria una afecció crònica que afecta doncs, a la musculatura, als tendons, a les articulacions, així com també a les funcions cognitives importants com són la memòria i la concentració, i també doncs, afecta com a altra característica molt important a l'insomni, al son. Afecta força en aquest aspecte, cosa que, com podeu comprendre, són tres vessants, no? Dolor i malestar general per part de la musculatura, articulacions i tendons. Per l'altra part, doncs, dificultats cognitives, retenir bé la informació, poder estar atent, poder prestar atenció a una conversació, retenir aquesta informació. I després, doncs, el son, no? El no dormir bé, el no reparar bé, el no arribar a un son, a una fase de son profund, fa que comencis molts dies de la teva vida doncs, amb les piles ja una mica per sota d'on haurien d'estar i amb l'humor també una mica fora de lloc. Clar, això si fos un dia, el dia següent ho recuperes. El problema està quan això es manté amb el temps. No? I bé, aquesta seria la definició de fibromiàlgia segons la ciència i que és força acertada. I ara entrarem una miqueta en el que és la fibromiàlgia, basat en aquesta explicació científica, però des de la meva experiència, que és la d'un pacient amb fibromiàlgia. Jo, com ja us he explicat una mica en d'altres vídeos, em dic Eloi, tinc 33 anys, i bé, ja veu que sóc un cas igual una mica peculiar, ja que no s'acostumen a veure homes d'aquesta edat que tinguin fibromiàlgia, o si més no han sortit a la llum. En el meu cas estic sortint de l'armari, ja que és una malaltia que m'ha afectat bastant en la masculinitat. Soc una persona, de més, que ja era una mica vergonyosa, doncs m'ha costat bastant el fet de mostrar-me des d'aquesta situació tan vulnerable, no? Dit això, doncs el que vull dir sobre la fibromiàlgia és això, que per mi és una malaltia greu, perquè realment incapacita i limita una persona. Jo ja no puc fer ni puc ser qui volia abans i per tant doncs, he hagut de fer un dol amb aquest procés de transformació cap a la persona que avui en dia soc, amb la qual avui en dia soc una persona que no té res a veure amb la que era abans del 2021, abans de desenvolupar aquesta malaltia, no? Jo ja no soc qui volia ser abans perquè no el puc ser. Avui en dia soc la persona que puc sostenir i en base a allò que puc sostenir intento ser feliç i intento donar-me el missatge de que el que puc sostenir jo en el meu dia a dia també és el que m'agrada. Però evidentment no, has de fer un dol de deixar anar aquella persona que eres abans, ja que no la podràs tornar a ser. Doncs jo abans era capaç de dur a terme molts plans socials, com anar a passar un cap de setmana en una casa rural, com anar a fer una cursa de 10 quilòmetres, com participar en una lliga de futbol, de futbol 11, que és el que m'agradava a mi, i tot això són renúncies. Per què? Perquè jo ara, des que tinc aquest conjunt d'afectacions, bueno, com us he dit al principi, amb aquestes afectacions en el son, en la memòria, a mi, per exemple, una conversació llarga que dura estona, doncs em requereix un desgast bastant profund que em genera una fatiga severa que m'obliga a marxar i aturar aquella estona bonica que podria haver estat passant, no? I ja que aquesta escolta activa de prestar atenció del que diu l'altra persona, processar la informació i tot això, doncs ja resulta que sembla ser que és bastant per mi. Aquest seria un exemple, però hi ha molts exemples, no?, els quals us puc donar que evidencien això, doncs, que és una malaltia greu i que limita i incapacita. Una banda és aquesta, no?, la social, com me limita en la manera de relacionar-me amb els altres. Em relaciono des d'allò que puc sostenir i no des d'aquell plan que m'agradaria fer i que podia fer abans, no? Doncs, per exemple, si una persona em diu d'un dissabte que fa més o menys bo d'anar a fer una caminata d'uns 20 minuts, mitja hora, vinga, ho puc sostenir, som-hi.
Però, en canvi, si se m'ofereix un plan de, vinga, comencem al matí a anar a fer una visita guiada no sé on, després dinem i després a la tarda anem a passejar i no sé què. Jo ja sé que això no sé si ho podré sostenir, però potser ho puc sostenir, però em comportarà unes conseqüències d'estar 2 o 3 dies després bastant fumut, perquè el que fa la fibromiàlgia és això, és com un acumulador de desgast. Si tu no vas disminuint els factors estressants i les accions que et desgasten, com fer la compra, anar a fer el dinar, anar a treballar, socialitzar, fer esport, si tu no vas disminuint tot aquest ventall de possibilitats, arribes a un punt en què no pots fer cap. Llavors, tu has d'anar prioritzant cada setmana. Aquesta setmana vull posar una mica més al foc en el socialitzar. Vinga, doncs, intentes nutrir-te una mica del socialitzar, participant en alguna activitat de gimnàs que puguis o fent alguna activitat que saps que pots sostenir. En una altra prioritzaràs més el cuidar-te més en l'alimentació. Vinga, aquesta setmana aniré a treballar menys, que quan parlo de treballar menys, en el meu cas ja són 3 o 4 hores. Bueno, aniré a treballar menys, però em faré bons menjars a casa. I vas combinant. El que no pots és intentar dur a terme una vida com la que portava abans, de treballar de 6 a 8 hores, per posar un exemple, en les quals jo treballava d'integrador social, també perquè em conegueu una mica, també he treballat d'agricultura, jardineria, bueno, una mica combinat, però sobretot vaig estudiar amb integració social, cosa la qual projecte de vida i projecte laboral al qual es va ensorrar quan va arribar la malaltia, evidentment, no? És una de les renúncies que vaig tenir que fer. I bé, doncs això, com us anava dient, és una malaltia que, com podeu veure, doncs incapacita i limita el teu ventall. No pots dur a terme una vida amb la qual treballis 8 hores, a més et facis el menjar, cuinis, netegis, et facis la rentadora, a més socialitzis i a més facis esport. No. La veritat és que l'energia et dona per en un mateix dia realitzar 1 o 2 d'aquestes tasques. Jo puc anar a treballar 2 o 3 hores i després procurar fer-me el menjar i netejar la cuina. I ja no puc passar d'aquí. Si ja el que vull és socialitzar, fer més esport i tal, hauré de renunciar a la part laboral. I dius, home, això sí t'ho pots permetre, clar, que és una mica on entra aquest tema, la gravetat d'aquest assumpte, no? Doncs que és el buit una mica que hi ha, perquè tu vas al CAP i et diuen tens fibromiàlgia, tens un grau 1. I et diuen, et fan recomanacions molt bones, et diuen convé que tinguis un bon descans dintre les teves possibilitats, que t'alimentis bé, que participis socialment, que facis esport. Tot això està molt bé i evidentment sí, són les recomanacions que m'han de fer i les que m'ajuden a millorar. La medicació no, també ho vull dir, perquè hi ha gent a vegades que es creu que amb una pastilla arribarà a solucionar tot això, i la veritat és que es basa molt en els hàbits i sobretot en evitar fer excessos, no? Però bueno, el que us dic, que està molt bé que em facin aquest seguit de recomanacions, però el que no està bé i és molt greu és que jo es posa que no he pogut sostenir les meves últimes feines i que, bueno, hagis d'anar demanant la baixa, sembla que no acabi de fer gràcia, perquè no comprenen realment el teu patiment, perquè si no crec que t'ho donarien molt ràpid. És més, no l'aniries a demanar, ja serien ells que et dirien no, mantint-te en baixa fins que un tribunal t'arribi a aprovar això i si no t'ho aprovi, doncs tornem a començar el procés, no ho sé. A mi no se'm diu i he d'insistir molt perquè se'm doni la baixa de tant en tant. I clar, tot això és un buit molt gran que genera tant o més dolor que la pròpia malaltia. I bé, no se't dona cap més alternativa i jo és el que vull expressar també en aquest vídeo, que jo he tingut la sort de tenir un caure mort, que a la meva família han sigut pagesos tota la vida i a pesar de no ser la feina de la meva devoció, doncs és una feina que ara avui en dia puc sostenir i tinc un caure mort, no? Doncs en aquest sentit he sigut afortunat, a pesar de no haver sigut un pagès d'aquells que el primer dia que puja el tractor ja vol ser pagès per la resta de la seva vida, no. La realitat és que tenia més inquietuds, vaig estudiar sociosanitari i integració social i tenia ganes de dedicar-me una mica en aquest món, sobretot en el món de les addiccions. Però bé, tot això se'n va anar a baix i per això us dic que és una malaltia greu, que jo he hagut de fer aquest dol de deixar de ser la persona qui volia ser, aquell castell que m'havia creat, d'aquell projecte futur, aquell projecte de vida, per passar a ser aquell que puc sostenir. La meva pregunta diària és aquesta, avui com em trobo així? Vale, doncs què puc sostenir? Avui puc fer una miqueta més de feina i em puc fins i tot cuinar algo bo
i després a la tarda descanso. Vale, això és el que aspiro i, clar, però et venen molts dubtes, no?, de dir quin és el meu valor com a persona. No des d'una autoestima baixa, sinó des del replantejament, perquè jo abans era una persona amb una identitat i un valor clar, una persona que ajudava a sortir a persones amb risc d'exclusió social o en situació d'exclusió social i a reintegrar persones a la societat, ja siguessin amb problemes de salut mental, amb problemes d'addiccions, amb problemes de diversitat funcional i de tots els tipus. Em sentia realitzat i sentia que estava al meu lloc. Doncs a la meva vida s'ha limitat i es basa una mica, ja us dic, en el que puc sostenir. Per sort, doncs mira, tinc uns olivers plantats, em dedico a fer oli i em dono el missatge de que sóc feliç així, però això no treu tota la part que s'ha estat tapant i minimitzant des del sistema sanitari i des del meu entorn, doncs de lo dolorós que és això i la pèrdua gran que significa això per a una persona, no? I a la vegada sap greu, perquè també penso que és com incompetència o és com, no sé, és com que la persona no entén i no integra bé el que és aquesta malaltia. Per això la importància de que ho visibilitzem, no? La gent tendeix una mica a pensar que en fem un gramassa, que fem comèdia, que estem en una època de la nostra vida en què ens aïllem o que no estem bé emocionalment, que estem inestables i que per això deixem de participar en la societat i canviem una mica la manera de ser. Però no, la realitat és que hem entrat en un pou en el qual estem molt enfonsats, que a poc fem el nostre treball per acceptar la nostra nova realitat i que ens intentem adaptar i que intentem que ens agradi el nou nostre dia a dia, per més que no ho acceptem mai al 100%. Aleshores, jo crec que queda clar en aquest vídeo una mica la gravetat de l'assumpte, no? A nivell laboral jo ja no podré ser qui volia ser, sinó he de construir un nou projecte laboral basat en les meves noves possibilitats, en la vida social el mateix, crear nous vincles o mantenir vincles als quals m'hi senta que tinc molta confiança, molt recolzament i se m'escolti, i un projecte de vida que sigui viable. No puc crear masses castells dintre el meu cap perquè la malaltia una altra vegada et torna a posar de peus a terra i et diu que tantes coses no, i t'ho diu en forma de dolor. Doncs tindràs infeccions recurrents, necessitaràs molt més descansar, la fatiga s'agreujarà. Jo pateixo a vegades episodis de fatiga severa en el qual tinc moltes dificultats per conduir. Vull dir, perquè s'entengui una mica el nivell. Jo, quan encara conservava la meva última feina com a integrador social, en el trajecte itinerari tornant cap a casa meva, molts dies pensava que no arribava a casa. Ho pensava, m'ho creia, perquè el nivell de fatiga era tal per mantenir-me conduint, per arribar fins a casa, per menjar alguna cosa i anar-me'n a dormir directe, que em feia estar patir. I parlo que llavors tenia 30 anys. Doncs això és el que vius. I clar, a més tens aquesta imatge que dius, el que et diuen és, noi, posa l'actitud positiva, vinga, que tu ets jove. Sí, però per dintre el meu cos no respon com hauria de respondre i tinc una condició que es diu fibromiàlgia. I abans me'n tapava, no em sortia a l'armari i ara ja dono l'explicació oportuna. A vegades sí, dono la sensació que parlis amb una paret, perquè veus que a aquella persona li està explicant el que és la fibromiàlgia, el que et passa, i veus que no hi ha feedback. És com que, que tu jugaves a futbol i tu feies allò i a més et veu bé. Doncs no, la realitat és que estic bastant limitat i aquest és el meu dia a dia. Clar, m'havia enroscat molt jo abans de posar-li el nom de fibromiàlgia, que si tinc aquestes pèrdues de memòria, que si aquestes palpitacions, que si la migranya abans me durava un dia, ara em dura 4 dies, comences a pensar de tot, que si puc tenir un tumor, que si tinc alguna malaltia degenerativa, comences a pensar de tot. La pau que et dona saber que tens fibromiàlgia és que saps que és una malaltia que va fent això, que va magnificant els dolors d'una banda cap a l'altra, però que no tens una cosa que vagi cap a pitjor cada dia i tal, sinó que si pots mirar de descansar una estona més un dia, menjar millor i eliminar algun factor estressant, a poc millora, no? Bé, doncs això, aquesta és la meva experiència i espero que en aquest Dia Internacional de la Fibromiàlgia fem una mica de pinya a tots, col·laborem a que les persones agafin més consciència d'aquesta malaltia, així com hem de fer les que ho vivim, i que ens feu costat, perquè realment una mica més de mostres de carinyo i d'amor ens ajudarien moltíssim més a tirar endavant, no?
I una cosa que us volia dir així per acabar el vídeo és que el meu propòsit, el meu desig, una vegada vaig acceptant una mica la fibromiàlgia, és el de retrobar-me i continuar fent aquest món un món millor, que ha sigut sempre el meu propòsit. Jo no vull que el món em faci de mi una persona pitjor, perquè això és el que sento que m'ha passat molt des que tinc fibromiàlgia, que he sentit que queia en un pou, que la gent es distanciava de mi, que jo queia en l'odi, en el rencor, de sentir ànims de vengança cap a la gent. Doncs bueno, jo vull intentar revertir una mica totes aquestes emocions a través del parlar, comunicar-ho a YouTube, comunicar-ho a teràpia, participar en la societat els dies que pugui, caminar o córrer el dia que també pugui, per intentar retrobar-me en aquest propòsit, no? D'intentar fer un món millor. I crec que en el meu cas passa per aquí, doncs per visibilitzar la fibromiàlgia i tal, a mi em dona una raó de ser. Dit això, moltes gràcies i recordeu que sou una gran història de superació. Ens veiem en els propers vídeos i que tingueu un molt bon dia.